va començar a implementar-se a Catalunya fa un parell d'anys. Amb el primer curs van ser uns pocs centenars d'alumnes. En aquest moment estem parlant de milers i amb una progressió molt important. Té una experiència molt llarga, centenària, en alguns països, que, a més, quan mires l'índex d'ocupació del seu jovent, l'índex d'atur, és molt baix en comparació amb el que tenim aquí. Com es fa? Part de la formació es fa en el centre, part de la formació es fa a l'empresa, però es fa treballant. Abans de que l'alumne arribi a l'empresa, han treballat un tutor responsable d'aquests alumnes en l'empresa, que no és un professor, és un treballador. Aquests alumnes que estan treballant X hores a l'empresa capitalitzen aquest temps de treball com si haguessin fet una formació al centre, perquè aprenen mitjançant el treball. I a més, tenen una compensació econòmica. Es calcula en 40 hores setmanals. Com a mínim seria el salari mínim interprofessional per les hores reals que estan a l'empresa. I si no, podrien tenir una beca formativa. Es pot adaptar el currículum a les necessitats d'un sector que està localitzat en un entorn determinat i, a més, es dona una resposta de formació al perfil professional que l'empresa necessita. Per a l'any vinent tindrem més projectes i alguns d'aquí, que tampoc diré quins, però alguns són a Viladecans i al Baix Llobregat.